Pepa la porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. Cinglot. La Pepa, en Jordi, el pare i la mare estan esmorzant. Avui fa un dia molt bonic i la Pepa i en Jordi tenen moltes ganes de sortir a jugar al jardí. Mare, ja podem sortir a jugar ara? Podreu sortir quan us hàgiu acabat l'esmorzar. Jordi, no te'l beguis tan de pressa, el suc. En Jordi s'ha begut el suc massa de pressa i li ha vingut cinglot. I ara sí, ja podem sortir a jugar? Quan li passi el cinglot a en Jordi. Però si ja li ha passat, que no ho sents. Oi que sí, Jordi? Apa, vinga, sortiu a jugar, si voleu. Però vigila bé el teu germà. A la Pepa i en Jordi els agrada molt jugar al jardí. Va, Jordi, que et passo la pilota. Tu l'has d'agafar, eh? Au, va, a veure si et passa aquest cinglot. Home! Vinga, ara passa-me-la tu, la pilota, i jo l'he d'agafar. Què fas? Ara, pla, en Jordi té tant de cinglot que no pot ni jugar. Esclar, ja sé com fer-te'l passar, el cinglot. Però hauràs de fer el que et digui. Amb una mà frega't el cap i amb l'altra la panxa. Molt bé, ja t'ha passat, ho veus? L'invent de la Pepa per fer passar el cinglot no ha anat bé. No et passa, això és que no ho has fet bé. En sé una altra de manera de fer passar el cinglot. Primer, has de fer 3 salts seguits només amb una cama. Ara, fes així amb els braços amunt i avall. I mentre ho fas, treu la llengua. I ara, has de tancar els ulls i has de començar a donar voltes. 3 n'has de fer. L'altre invent de la Pepa tampoc ha anat bé. En Jordi encara té cinglot. Esclar, ja ho sé, per fer passar el cinglot. El que va més bé és que et donin un bon ensurt. Mira, Jordi, ara et donaré un ensurt, però has de saber que només és un joc per fer-te passar el cinglot, entesos? Ara t'espantaré, però només ho faré de broma, eh? Pepa! No els hi hauries de fer, aquests crits, a en Jordi. Encara és molt petit. Ho sento, mare, és que li volia fer passar el cinglot com fos. Ja li ha passat, mireu. Ara arriba el pare amb 2 gots plens de suc. Jordi, si veus tan de pressa, et tornarà a venir cinglot? Jo sóc més gran que en Jordi, i per això puc veure tan de pressa com vulgui. Soc la Pepa. Soc la Pepa. Soc la